I avui, Dia Internacional de la Pell de Papallona, vos contam la història de Marc. Mireu, viu a Palma i té epidermòlisi ampul·lar, també coneguda com a pell de papallona. Té la pell tan fràgil que qualsevol toc, contacte, fins i tot només caminant, li ocasiona ferides a tot el cos. Per això va embenar pràcticament de dalt a baix, li fa mal i cada dia s'ha de sotmetre a cures durant 3 hores. Avui, davant el Dia Internacional Pell de Papallona, l'associació Debra ha llançat un curtmetratge que ens ha remogut la consciència. Vos presentam el cas dels intocables, uns autèntics superherois. Yo he visto un intocable, me pareció que llevaba el cuerpo vendado. Será contagioso. ¿Te duele? Bueno. Un niño vino al hospital con su madre para una cura. En la consulta, la enfermera le comenzó a explorar. Tenía heridas abiertas por todo el cuerpo. Cuando ella le preguntó dónde te duele más, el niño le contestó en el autobús. ¿Por qué en el autobús?, preguntó la enfermera. Y el niño dijo que era porque cuando entraba y buscaba sitio para sentarse, la gente se apartaba. Bueno, pues nos vamos. Ríndotete. Otra hazaña diaria es subir las escaleras hasta llegar a su aula. Es igual que ahora esto de los intocables. No hay intocables, no son intocables, no. Son personas con piel de mariposa y esto los convierte en superhéroes o superheroínas, igual que nosotros y nosotras. Ya está, punto. No hace falta ser de la NASA tampoco. Coneguts actors han participat, com acabeu de veure, en aquest treball per donar a conèixer la malaltia que pateix en Marc. És l'únic cas el seu a les Balears de pell de papallona i un dels més greus d'Espanya. La seva família és conscient que no té cura, però demanen que s'investigui més la malaltia. Hi ha un tractament, és experimental, que el podria ajudar com a mínim per mitigar aquest dolor que sent. Però fa anys que l'espera i el seu cas està ja molt avançat. Aquesta cançó m'agrada molt. Jugar amb el seu germà i les seves cosines és el que més agrada a en Marc. La malaltia limita els seus moviments, però no pot evitar les seves ganes de jugar. Nosaltres intentem que faci una vida normal. Normal, normal no pot ser, perquè no camina, ara va en cadira de rodes, i li costa, amb les manetes li costa obrir el retolador, li costa... Però ell... funciona perfectament. Ell escriu, ell pinta, ell fa de tot. Toca la bateria i el piano i és un virtuós de la música. Tot i l'esforç que li suposa anar cada dia a escola, intenta no fallar-hi mai. És un gran estudiant i li agrada compartir estones amb els seus companys i mestres. Jo som amics quasi de tots els mestres. Cada any, en el Dia Internacional de l'Epidermòlisi Ampul·lar o Pell de Papallona, en Marc explica als seus companys de classe en què consisteix aquesta malaltia i ho fa a través d'un conte. Això és el conte que cada any els meus companys de classe, si no ho entenen, pues els contem aquest conte. A Espanya hi ha pocs casos com el d'en Marc, però la família i l'associació d'afectats per pell de papallona com ell demanen que s'investigui més per poder ajudar-los. Nosaltres fa 3 anys que ens donen l'esperança que intentarien fer qualque cosa. Hi ha un estudi sobre cèl·lules mare i fa 3 anys que ja li havien de fer aquest experiment, que pareixia que curar, no te diuen que se curi, però que podria millorar molt. M'ho van explicar perquè al principi pareixia que estava super a prop, i no em van explicar el que me farien, però... No comença. No.